Lluís patrocina la cuina de Casa Roque. Com portem la setmana? Quasi estem acabant, I què vos país acabem la setmana contant secretos? Tant avui com demà utilitzarem un produit que se diu secreto. Imagineu-se, què serà? Ja sabeu que jo no conto mai cap secreto, al revés, sempre conto tots els secretos, no m'amago res. Avui farem un secreto i en una miqueta de verdura en tempura. Com ho ve? Mireu, gastarem una miqueta de berenjena, una miqueta de carbassí, una miqueta de safanòria, xampinyonet, ou, ajete, secreto, ameletes, sal, oli, aigua, farina i hasta gel gastarem. Per què dius el gel? No és per beure, el gel ens fa falta per fer una bona tempura. Com ho veieu? Secreto en una miqueta d'ajete, xampinyonet i tempura de verdures. Preparats? Anem a l'ataque. Ja tenim així preparats tots els ingredients. Primer que res, el que anem a fer és començar ja a fregir el nostre secreto. Imagineu-se, mireu quina pesa. Mireu, eixa grasseta que té, això té que està, però boníssim, no, lo siguient. Avui anem a tallar-ho molt finet perquè ens interessa que tot això ho tinguem ahí perfecte. El que vull és que siga trossets molt finets perquè així trobarem després molt millor el sabor de tots els ingredients. Ahí talladet ben finet, tenim l'oli ahí calentet i ara anem a tallar. Esta recepta la podeu fer així en secreto, la podeu fer en panxeta, en el que vulgueu. Però en este cas, què millor que gastar aquest producte estrella com és el secreto. I ara ja fiquem així a fregir. Imagineu-se, esta grasseta això donarà un gustet, però perfecte. Anem a tallar un poquet més. Mira, anem a tallar un poquet d'este costadet. Mireu això. És que està simplement veure'l, és que té una pinta però meravellosa. Lo que vos dia, així ficarem el secreto, després ficarem els ajetes i després ja ficarem el xampinyonet. Mentre això s'acabarà de fer, si volguérem ahí li podríem ficar també una miqueta de vi blanquet, però en este cas no en ficarem. Se podria ficar, si en voleu. Ja sabeu que a mi el que no m'agrada guisar és en aigua. Sempre en caldo, sempre en una miqueta de vinet, però l'aigua poquetes vegades. Anem a tirar-li un polset de sal. Anem a agarrar la nostra rasera. Imagineu-se, esta grasseta s'està, però perfecte. Ho tenim ahí tot boníssim. Ara agarrem els ajetes. L'ajete el que anem a fer, agarrem una puntilla i en el cas de que no tinguem ajete ho podríem canviar, si voleu, per una miqueta de o puerro o alguna coseta pareguda. Ara anem a llevar-los perquè no mos solte res de terra. Els limpiarem una miqueta, anem a baixar la potència, que a veure si se mos crema el secreto. Ja deixarà de ser secreto, entonces no podem fer això. Mireu, ara directament anem a llevar-li un poquet de la última capa. Molt de compte el que diem sempre, de no tallamos. Li llevem la part de fora. Jo en este cas m'agrada ficar aquest puntet d'ajete perquè li dona un puntet ahí de rock and roll, com diuen els grans companys que tenim. Ara, l'ajete trossejadet perquè tingui el gustet, però que tampoc la gent... A veure, estem parlant de secretos, entonces anem a jugar una miqueta en això. Aquest puntet d'ajete, si tenim així finet, no se veurà, però se notarà. I així tindrem ahí, la gent se pensarà que són puerros, però no són puerros. I això li dona un gustet molt diferent. Mireu com està quedant. Ara, el xampinyó
Com el tallaríeu vosaltres? Teniu en compte que té que ser més xicotet que el nostre secreto. Entonces, lo millor és tallar-lo xicotet. Tallarem per la meitat i ahí lo ideal és que això, que sigui tot cosetes xicotetes perquè després estiguen el sabor molt més integrat. Com ho veu? Mireu, trossets xicotets. En el cas de que vulgueren gastar algun altre tipus de bolet, jo vos recomano que gasteu algun bolet que siga molt suavet. Per exemple, una llanega blanca o paregut, perquè si gastarem rovellons, jo per mi li donaria massa sabor. Entonces jo crec que molt millor així. Mireu, el xampinyonet, i anem a manejar-ho. Que a veure si tant de xarrabos i se mos crema, què vos faig? Pues no, perquè n'hi ha que menjar-ho tot. Mireu, ahí lo dit. Com sempre vos explico, tallem com si clavàrem les ungles al producte i en tot moment sabem on tenim, aunque no estiguem mirant, jo en tot moment sé on tinc el cuchillo. I això sí ja, anem a deixar que se fregisque. Mireu, anem a fer una coseta. Mentrestant s'acaba de fer això, me dono 2 minutets i preparem la verdura. Vos país bé? Enseguida tornem. Ja tenim així la nostra verdureta. Ara sí, simplement una miqueta de amela, la minaeta, tal com vam fer la setmana passada, amela d'Albocàsser, de Frusema, frutos secos del Maestrazgo, i lo important sempre és gastar producte de proximitat, producte de la província de Castelló. Mireu, això ho tindríem ja quasi. Anem a baixar el foc perquè s'acabe de coure molt poquet a poquet. Ara, vos recordeu que a mi em dic que gastaríem el gel? No anem a fer cap gin tònic, Anem a ficar-lo en l'aigua. Per fer la tempura necessitem que l'aigua estigui molt gelada. Contra més gelada, millor moreixirà la nostra tempura. Ahí tenim. Això que se vagi de davant. Ara, anem a preparar tant la verdura com la tempura. Ahí primer que res agarrarem i pelarem les nostres verduretes. Esta tempura la podem fer en el que vulguem. La podem fer en una miqueta com estic fent jo ara de safanore, de carloteta, en una miqueta de carbassí, berenjena, que és el que tenim així. Però per què no fer-la en pimentonet? Podeu fer-la en pimentonet o podeu fer-la en el que vulgueu, en el que més vos agrade. Jo en este cas vaig a jugar una miqueta en les textures, perquè el que és la safanore i el que és la carlota sempre quedarà una miqueta més dureta. Entonces m'agrada jugar en aquestes textures. A veure, anem a tirar tot això i anem a preparar-nos. Mireu. Upa. La deixarem així, anem a guardar el xampinyonet i ho ficarem. N'hi ha que tindre en compte que quan fem la tempura, les verdures, n'hi ha que tallar-les perquè després mos queden boniquetes. Doncs la safanòria, què vos país si fem així més llargueta? Farem bastonets més llarguets i un altre més xicotets. Així jugarem en diferents relieves. Mireu, la safanòria la tenim per així. Safanòria, carlota, ja sabeu que a cada poble parlem d'una forma i el millor és que tots ens entenem. Això és el principal. No hi ha que perdre les arrels, n'hi ha que parlar cada un com han parlat els nostres antepassats, però sobretot entendre-nos tots, que és el principal. Ahí tenim la carloteta. Ara anem a tallar una miqueta de carbassí. A veure, que no se mos creme, Ara anem a fer el mateix, mireu, tallarem. Ja paix que anem a fer la receta l'altre dia, paix que anem a fer el carbassí farcit, però no. Anem a fer també així a bastonets. Tallem primer. Teniu en compte que aquestes verdures, antes de tallar-les, les han passat totes per aigua, estan totes llevaetes, Ahí tenim els nostres bastonets. Això per així. I això cap aquí. I ara ja mos falta la berenjena. Berenjena o albergina, no? O albergínia, quants de noms coneixeu? Teniu en compte que les verdures també, depèn, a cada poble se diran d'una forma o d'una altra. Però, a veure, anem a agarrar un cuchillo una miqueta més gran, perquè si no... Mireu,
el mateix que hem dit antes. Anem a tallar-ho a bastonets. Tenim ahí les nostres verdures preparades. Ara anem a fer la tempura. Per a fer la tempura necessitem, en este cas, anem a ficar per cada ou que batrem ara 140 grams de farina. I després la quantitat d'aigua anirà tot relatiu a que vulguem més espesset o menys. Tenim així la llema de l'ou. Espera, anem a guardar, que si no, el principal és que tinguem la superfície de treball molt límpia. Si no, després mos direu que no fem les coses com toque. Mireu, ahí ara ja li añadim la farina. Tot ben mesclaet. Se podria fer, com se sol dir moltes vegades, fer un volcán i demés, però cada uno a gusto del consumidor. Ahí mesclaet, ben mesclaet. I ara ja anem a anar ficant l'aigua. En recordeu-ho, una miqueta d'aigua i gel. Però, ui, que mos ha entrat una miqueta de farina. El gel que no mos caiga dins, I ahí la massa, el que diem. Ahí mos està quedant una massa ara prou dureta, però veureu que poquet a poquet anirem fent més blaneta. Depèn com vulguem que aquest rebossat se mos quede després en les nostres verdures, ho farem una miqueta més espesset o ho farem una miqueta més blanet. Bueno, això quasi ho tenim. Anem a ficar-hi una miqueta d'aigua i anem a deixar que se repose un poquet. Vos país bé? Pues tornem en 30 segonets. No vos aneu, que tornem. A veure, tenim així la nostra tempura ja. La millor forma de saber si la tempura la tenim bé o no és quan fregim el primer tros de verdureta. Com que anem a ficar una miqueta de carloteta. L'oli, a veure, està perfecte. Entonces anem a ficar 2 trossets. Tenim ahí una tempura perfecta, mireu. Este primer anem a llevar-lo, anem a ficar-ne un altre trosset. I així, que estiga ben escurridet, i així. Ara sí que és el que volíem. Molt bé, doncs anem a canviar ja en el resto de verduretes i mentre jo vaig fent tota la tempura, que vos país sí, perquè avui heu vist que estava molt solitari, però és que la gent de lo Porcellet són molt treballadors i tenen molta feina, entonces tots els dies no poden estar. Ja van fer el favor de vindre diversos dies, com que avui que vos país si nosaltres anem a estar allí, anem a estar a Traiguera a veure tots els productes gourmet que tenen. Què vos país? Doncs mentrestant me deixeu a mi que acabo de fer tota la tempura i tornem en seguida. Vos deixo en lo Porcellet, en la seva tenda de Traiguera, en tot el producte gourmet que tenen. Claro, nosaltres el nostre producte principal, si vam començar pel porc, és el pernil, que vam decidir entrar dins de la ruta del sabor i fer un pernil 100% de la província de Castelló. Animals criats aquí, nascuts aquí, criats aquí, matats aquí, perquè aquí tots són escorxadors de xicoteta capacitat i curat aquí. I vam tancar el cercle este. Una vegada vam tindre això, vam decidir obrir una botiga, una xicoteta botiga, que millor que el nostre poble. No és un poble gran, però la casa era propietat nostra. En cas d'un fracàs, almenys te queda la propietat. Com treballem tot en gent menuda, tenim també vins d'aquí de la nostra terra i de diverses deos d'Espanya, però tot de bodegues menudes o gent innovadora, no? Gent que a la millor no gasta fusta, però fa la fermentació en les seues pròpies lies,
gent com el millor enòleg, diuen un dels millors enòlegs valencians, Javi Revert, a la Font de la Figuera, per exemple, està fent innovacions i en vez de curar en barrica, en gerra de fang. I són cosetes, saps, que matisos i tal i qual, que tu, per exemple, la gastronomia se convertisca en algo que te dona disfrutar, no només menjar i industrial i coses així. Bueno, a la millor serà el moment de menjar menys, però el que ens mengem siga millor. Tenim oli i, com no, tenim de tindre l'oli de traiguera. Ja sabeu que per traiguera passa la via Augusta i gràcies a això s'han conservat oliveres mil·lenàries, que, claro, és un milagre, no? Que no sé si devia ser Augusto o Adriano o algun emperador romà la devia plantar. I llavors s'ha conservat durant anys i anys. I tenim els 5 productors del poble. Ara està molt de moda l'ecològic, però hi ha empreses que van una mica més allà i estan fent les coses en biodinàmic, que és una agricultura que va inventar el doctor Steiner, un alemany, i tu a la teua finca treballes en els teus recursos sense cap fitosanitari i damunt en diverses connexions en el cosmos, tallant i podant en les llunes, tot equilibrant-ho. I tenim aquí uns vins i també seria bonic que algun agricultor de la comarca se tirés a la piscina i fes alguna cosa en biodinàmic. Així tenim ja el nostre secreto en ameleta, en el ajete i el champinyonet, i així tenim la nostra tempura ja, que la tempura quan s'acaba se fica directament en un paper perquè absorbisca tot l'oli sobrant. Ara anem a ficar ja l'emplatat, i a l'emplatat anem a combinar-ho en els diferents tipus de verdureta, i així també ficarem així perquè mos quede així una miqueta més diferent. Farem ahí 2 montanyetes i així una miqueta de carn així. Tenim així la nostra verdureta i ara directament anem a ficar un plateret, una cullereta, i així fiquem. Veus? Així estem combinant una miqueta de carn en verdureta. Mireu, el secreto en ameleta, en una miqueta de ajete, en el champinyonet. Això ara... A veure, mireu. Anem a ficar-ho aixina. Aixina farem com si fos una muntanyeta de verdures i tal com ho tenim, ahir la gent després tindrà que descobrir quina verdura és cada una. Què vos país? Perquè així, això és com si fos la barraqueta de Sant Antoni, que tenim ahir la foguereta i al costadet tenim tota la carn que està allà preparadeta. Anem a limpiar el nostre plat i tenim ahir acabaet el secreto en ameleta, en una miqueta d'ajete, el champinyonet i la tempura de verdura en carloteta, carbassí i l'albergina. Què vos país? Com us ha agradat? A punt d'acabar la setmana, demà ja mos ve un plat perfecte redó en una decoració que és un dels plats estrelles de Casa Roque, en unes xicotetes variacions en lo porcellet. Preparats? No me falleu, demà tornem a estar aquí.